Benvinguts a La Història té veu, on viatgem en el temps per a conèixer personatges fascinants que han canviat la història. En aquest primer episodi tenim una trobada molt especial. Dues espècies humanes que van compartir el repte de sobreviure i adaptar-se al nostre planeta fa milers d'anys. Coneixerem a un Neandertal i a una Homo sapiens que van viure a la zona nord del que avui és Espanya. Només em queda configurar alguns paràmetres de la meva nova màquina del temps i en breu serem al passat. Viatjarem a la prehistòria, a uns 42.000 anys enrere, a la zona nord de la península Ibèrica, on es creu que van compartir espai i temps els Neandertals i els Homo sapiens. Els Neandertals eren una espècie humana forta i resistent, que va aprendre a suportar el fred glacial i que, a més, tenien una cultura fascinant. Els Neandertals van aparèixer aproximadament fa 400.000 anys i es van extingir fa uns 40.000 anys. Sabíeu que es creu que els Neandertals van ser els primers humans a cuidar la seva higiene bucal? Sí, els científics han trobat restes de plantes medicinals a les seves dents per cuidar la seva boca, encara que crec que no m'acostaré gaire per comprovar-ho. D'altra banda, els Homo sapiens, que van aparèixer fa 300.000 anys, són la mateixa espècie a la qual pertanyem tu i jo avui dia. Aquesta espècie va desenvolupar eines i tecnologies molt avançades per la seva època, com llances amb puntes de pedra. Però el que de veritat els va fer especials va ser la seva capacitat per organitzar-se en grans grups i cooperar entre ells. Van inventar normes, rols i costums que els van permetre viure junts de forma més eficaç. Tres, dos, un... Enlairem! Esperem que funcioni la meva nova màquina del temps. Va funcionar la meva nova màquina, però no la primera. En realitat va ser una fallada meva. Vaig posar uns zeros de més a la data de destí i... vaig acabar a l'època dels dinosaures. No vegeu quin esglai en veure el Tiranosaure Rex. Vaig haver de tornar corrent a la màquina del temps per no convertir-me en el seu desdejuni. Això em serveix per recordar-vos que els dinosaures i els primers éssers humans mai van conviure. Hi va haver més de 60 milions d'anys de diferència. Bé, l'important és que ja tinc els meus entrevistats per aquí prop. Anem amb l'entrevista. Comencem amb tu, Neandertal. Com vivies quan eres nen? Espera. Se m'oblidava que no parlaves com nosaltres. Activaré el traductor perquè puguem entendre't. Millor així. Perfecte. Continuant amb la teva pregunta, la nostra infància era dura, però ens recolzaven molt entre nosaltres. Des de petit vaig aprendre a caçar, a usar el foc i a cuidar la tribu. Un dels nostres grans enemics era el fred, però el foc i les pells el feien més suportable. La meva mare i els meus germans em van ensenyar tot el que necessitava per poder sobreviure. I tu, Homo sapiens? Què ens pots contar de la teva infància? La meva infància va estar plena de jocs i aprenentatges. La tribu ens ensenyava a fer eines amb pedra i ossos i a comunicar-nos mitjançant senyals i sons. Era molt important per poder organitzar-nos com a tribu. Ho recordo com una època de descobrir el món a poc. Apreníem no sols a tallar sílex per crear eines o llances, sinó també a interpretar les petjades dels animals, a llegir senyals ambientals per predir el clima i a reconèixer els millors llocs per trobar aliments. Abans de seguir, segur que molts dels nostres oients s'estan preguntant com sou físicament. A veure, Neandertal, és veritat que sembles un jugador de rugbi amb celles una mica especials? No anem al gimnàs, però tampoc ens fa falta. La meva cosina té tanta força que pot partir una branca grossa com si fos un espagueti. Tenim el cos més ample, som més baixets que els sàpiens, les nostres cames són més fortes, el crani més gran i les celles, diguem que es noten. És cert, els neandertals són molt forts, molt més que nosaltres els sàpiens. En canvi, els Homo sapiens són més alts i prims, amb el cos preparat per a córrer llargues distàncies. Tenim un crani més arrodonit i sense aquestes celles gegants. Va, les celles són el nostre segell d'identitat. Amb elles no necessitem visera per protegir-nos del sol. És a dir que, si us posem en un videojoc, tu, Neandertal, ets el personatge amb força 10, però velocitat 4, i tu, Sapiens, tens velocitat 9 i força 6. Exacte. Encara que si em fas enfadar, Sapiens, la velocitat no et salva.
Per això vam aprendre a córrer en grup. I amb llances. Hagi pau, amics! I quins són els majors reptes als quals us enfronteu? Nosaltres, els neandertals, estem exposats al perill constant del fred extrem i dels animals salvatges. A més, a vegades ens creuem amb altres grups de tribus que també poden ser una amenaça. L'hivern és implacable. Recordo una nevada inesperada que ens va deixar atrapats a la nostra cova durant setmanes. Encara sort que el meu pare era molt previsor i sempre emmagatzemava llenya i aliments. Els sàpiens també ens enfrontem a climes durs, però, a més, hem de trobar noves maneres de caçar i recol·lectar per alimentar tots. La cooperació és vital. Quan un ramat de mamuts es mou per la plana, els envoltem estratègicament llançant llances des de diferents llocs de manera coordinada. Un sol sàpiens mai hauria aconseguit caçar un animal tan gran, però com ens organitzem en grup, som imparables. Neandertal, alguns diuen que vosaltres no teniu cultura, però no és cert. Pots explicar-nos una mica més sobre això? Sí, els neandertals fem pintures a les coves per marcar llocs especials o deixar missatges a la resta del grup. I usem adorns com collarets. També hem estat els primers a usar plantes amb intenció medicinal, amb les quals tractem i cuidem els nostres malalts. Nosaltres, els sàpiens, hem anat una mica més enllà. Hem inventat eines més complexes com ganivets i puntes de sílex que usem per a caçar i tallar aliments. Arpons amb els quals pesquem, pinzells que usem per pintar les nostres coves o agulles amb les quals cosim les pells. També creem símbols que representen les nostres idees i emocions. Per exemple, els dibuixos de bisons, cérvols o mamuts representen el desig d'una casa reeixida. Això ens va ajudar a millorar la comunicació entre nosaltres i així construir comunitats més grans. Escoltant a Sàpiens, la vostra manera de fer les coses sona molt organitzada i planificada. Nosaltres som més de sentir el moment, d'adaptar-nos al terreny amb l'experiència acumulada. Potser per això la vostra complexitat a vegades em sembla excessiva o innecessària pel dia a dia. Us preguntareu, llavors per què es van extingir els neandertals? Avui dia, els científics no tenen una resposta clara, però la hipòtesi principal és que van ser els Homo sapiens els que els van fer desaparèixer. Quan van arribar d'Àfrica a Europa, van ocupar els seus territoris i recursos i, com comentaven abans, tenien una capacitat d'adaptació molt alta, millors eines i s'organitzaven en grups més grans, la qual cosa els va donar molt d'avantatge enfront d'ells. D'altra banda, els neandertals estaven acostumats al fred i l'augment de la temperatura els va causar molts problemes. A més, els virus i bacteris que van portar els sàpiens d'Àfrica es van convertir en una nova amenaça per ells. Sembla que va ser la capacitat d'adaptació dels sàpiens el que els va fer sobreviure, encara que molts dels nostres científics creuen que totes dues espècies es van creuar, ja que en l'ADN de molts dels sàpiens actuals hi ha gens neandertals. Ahà! Sabia que acabarien deixant empremta. Bé, moltes gràcies als dos per aquesta entrevista Neandertal i Homo sapiens. Ha estat un plaer aprendre sobre vosaltres. Avui hem conegut el Neandertal i l'Homo sapiens del nord de la península Ibèrica, que van compartir la lluita per sobreviure, aprendre i construir comunitat. Van ser un gran exemple de fortalesa, capacitat d'adaptació, cooperació i creativitat. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge al passat. En el pròxim episodi coneixerem una altra figura que va canviar la història. No t'ho perdis a La Història té veu. Fins aviat!